Benvinguts a una nova edició de la Taula Política Vallès Oriental Televisió. Comencem aquesta setmana un cicle d'entrevistes que dedicarem a Europa. Sabeu que estem en plena campanya electoral, nosaltres no tenim caps de llista aquí a la comarca del Vallès Oriental i per tant hem decidit que en comptes de fer entrevistes als caps de llista dels partits podríem mirar cap a Europa des d'un altre punt de vista, des del punt de vista de la societat civil i parlar-ne amb persones que ens poden aportar els seus coneixements, la seva opinió i que pot ser d'interès. I per començar hem convidat la Montserrat Ponsa, periodista d'aquí de la comarca del Vallès Oriental. Benvinguda, Montserrat, gràcies per acompanyar-nos. Ella és escriptora, periodista i té un blog molt interessant amb el seu nom, Montserrat Ponsa, on expressa les seves opinions. Jo me l'he estat mirant per preparar aquesta entrevista perquè també opina sobre Europa i us el recomano totalment perquè parla de qualsevol tema i ens aporta coneixement i opinió. El que primer que voldria preguntar-te és aquesta sensació de que Europa no ens interessa prou als ciutadans i que, per tant, anem poc a votar quan hi ha una cita electoral europea. Per què no ens interessa Europa? Home, jo penso que el lema aquest, Europa, que teníem, jo era sumament europeista de tota la meva vida, com era independentista quan ningú no ho era. Després, segons què veus, a vegades et passen les ganes de ser independentista i de ser europeista. I referent a Europa, doncs jo penso que va ser un boom quan va sortir tot aquest tema, perquè a Europa sortíem de guerres i va semblar que això, que les guerres que en aquell moment eren que passava que tenien ells, no em surt, de l'acer i de l'acer, i del carbó i de l'acer, perdona, que m'he colat. Doncs havien de fer això, que va ser el primer tractat, i que els va semblar que agrupant les nacions d'Europa allò es podia resoldre i podíem acabar amb les guerres. Esclar, tot això era molt maco, era l'Europa i a més era l'Europa de les nacions, era l'Europa dels pobles, l'Europa dels ciutadans. Ara què ha passat? Quina Europa tenim? L'Europa del mercat, l'Europa de l'economia, l'Europa de les fronteres. Encara que diguin que no hi ha fronteres. No hi ha fronteres per tu i per mi, però hi ha fronteres per a molta altra gent. I llavors a mi, per això jo penso que el desencís ve d'aquí. O sigui, una barreja de decepció pel que hagués pogut ser i no ha estat, i una barreja de no té respostes, potser? No té respostes, perquè a més ara hem d'anar a votar. No ho sé, jo potser és que no em miro la televisió, però jo escolto molt la ràdio. No hi ha explicacions, no sabem què anem a votar. Jo m'he dedicat una mica a anar buscant això, tots els candidats, quines coalicions tindran després amb Europa, esclar, i fas per verar, perquè diu, bueno, a qui votaràs? Votaràs als catalans, votaràs aquests, i amb qui van aliats en allà? Bueno, mira tu perquè és garrifa, no? Aquesta falta d'informació és una de les grans qüestions, no? Per què tenim tan poca informació? Qui ens l'ha de donar, la informació? És a dir, les institucions, els propis mitjans de comunicació, que potser sempre ens quedem una mica a la superfície, no? Sí, jo em penso que això que deies, coneixedora, bé, jo sóc interessada, coneixedora no ho sé, que m'interessa tot, sí. Però és que de vegades dona la sensació que els mateixos partits polítics tenen una manca d'interès. Per exemple, el Partit Popular va nomenar candidat ja a ultimíssima hora i un candidat, diguéssim... Bueno, el que els ha convingut perquè lligués amb el que hi ha allà, i bé, el Partit Popular i la resta de partits igualment. Llavors, quan tu mires i dius, bueno, jo aquí tinc de votar, jo tinc una família molt llarga, com saps, i les meves netes em deien, aquí hem de votar, i bé, jo l'últim dia us diré qui votaré. Clar, només puc dir això, però per convicció, pocs, Quins han estat els grans errors? Perquè ara parlàvem a trets globals de la decepció, aquesta manca de respostes que té Europa, però consideres que hi ha hagut alguns errors clau o que estan havent-hi alguns errors clau? Per exemple, en el teu blog, que jo mencionava abans, parles de totes les polítiques de migració, no? Una cosa més en la que no hi ha potser una resposta prou contundent. Tu dius que miren cap a un altre lloc, no? Segur, perquè a més les polítiques, això que deia jo de les fronteres són lliures per les mercaderies. Però hi ha barreres per les persones, hi ha reixes. Llavors això sol ja basta. Però després hi ha més coses. L'OTAN. Què hi fem a dintre de l'OTAN? Què hi fem a dintre de l'OTAN? I llavors Europa pot tenir un paper molt important. O què fem també amb els paraïsos fiscals? Esclar, jo penso que Europa ha de posar fre en això per corregir les desigualtats que hi són. Al revés, que els tenen molt abonats, no? O sigui, jo penso que, a més, fixa't, vam sortir d'unes guerres i ara què passa amb Rússia, Ucraïna i tot? Tornem a estar en plenes guerres. I per què? Per l'economia maleïda. Esclar, l'economia ha d'existir, però hi han d'haver unes polítiques que ho regulin.
Clar, és que si et mires una mica els objectius de quan es va fundar la Unió Europea, prosperitat i pau. Prosperitat no en tenim en aquest moment i pau tampoc en tenim. Perquè els tenim aquí a 2 passos, en aquest moment els tenim a 2 passos. Això dic jo, molta il·lusió per anar a votar, i després aquestes empentes i aquestes baralles per veure qui seria el candidat. Esclar, demana els i veure què cobren. I jo no sé ara... El tema dels sous és un tema que ha d'entrar en campanya, és a dir, els polítics han de cobrar, no? Home, jo penso que els polítics han de cobrar bé perquè no posin la mà al calaix. Però després han de cobrar un sou digne que els permeti moure's, viatjar, però aquí s'ha acabat. Hi ha falta de control. Hi ha falta de control. I transparència. Després, jo no sé en aquest moment què passa, però jo tinc algun amic que havia estat allà de conseller i que cobren a per vida. Clar, tampoc és normal, amb uns sous macos, I aquest meu amic, que te'l proposo que vingui un dia, és l'únic que quan fa la declaració de renda declara que cobra això, i que ho cobra com que ho cobra a Luxemburg, que esclar, aquí doncs passa i no hi és. I diu que li van dir que eren 2 en tota Europa que pagaven els seus impostos. O sigui que els paga voluntàriament, Respecte a aquests sous. Podria no pagar-los perquè com que és allà, doncs cobra allà. Clar, doncs jo penso que hi ha moltes coses a controlar. Ara parlem de tot això que estem dient, que són temes que no entren en campanya, tampoc. Per exemple, aquí a Catalunya la campanya té 2 grans fronts, la crisi, és a dir, solucions per sortir de la crisi, i el tema del dret a decidir, no? Ha de ser així? Bueno, jo penso que això que dius, el tema de la crisi, demana'ls a tots els petits empresaris i a la gent del món agrícola què va passar quan van entrar a la Comunitat Europea. Esclar, els van posar límit al vi, a la producció de vi, a la llet, perquè les vaques eren més bones, les franceses, i els hi van prendre l'hegemonia. Esclar, doncs jo penso que hauria d'anar una mica més ben regulat, després aquestes coses que fan i que diuen ara donaran unes quantitats per fer no sé què, com se controla, qui ho controla, com funciona. I després el del dret a decidir, bé, anem fent comparacions. Bueno, des d'aquí fem comparacions. Des d'aquí fem comparacions. Tu creus que fora realment és un tema que estigui a l'agenda d'Europa? No, però llavors hem de mirar també amb qui van aliats, amb qui s'alien. O sigui, per mi és molt complex. Això dic que és molt difícil inclús d'explicar i de parlar perquè penso que diran aquesta què diu, no? Sí, perquè aquest any hi ha una novetat, que és que es pot escollir directament el president de la comissió. De fet, els partits ja han estat portant aquest cap de setmana. Tu els coneixes? No, haurien de fer molta més propaganda dels presidents i qui hi haurà que presideix? Perquè jo és una de les coses... Ahir em vaig dedicar a mirar coses d'aquest tema perquè m'interessen. Jo vaig escriure a la Comunitat Europea i m'han respost avui. I m'han dit... Ràpid sonen això. No, m'han donat links perquè m'ho miri, per saber. Però esclar, dius, molt bé, i aquests presidents, qui els coneix? Que ens expliquin què? O si estaran al servei de... Sí, moltes respostes que no hi són. Quin paper creus que juga el tema del dret a decidir en la campanya europea a Catalunya? Creus que serà el motiu que esperonarà la gent a anar a votar i fer pujar la participació? Bé, només per demostrar que es vota d'una determinada opció i prou, perquè tampoc servirà de res, no? Perquè tampoc guanyaran. Dic jo, no? Perquè no hi ha un candidat que vagi... Però aleshores es votarà una mica en clau interna i els partits ho enfoquen en clau interna, de dir, si ens va bé aquestes eleccions, al marge que fora d'aquí no puguem fer res, internament estem preparant el terreny pel futur. Però també pot ser greu, no? Perquè si no hi ha una bona resposta, segons ells, segons l'opció que la gent triï, perquè, esclar, si et llegeixes una mica tots els programes, o el que expliquen que faran, i les coalicions, n'hi ha unes de més fiables que unes altres. I llavors, doncs, jo penso que molt clar no és. Aviam, m'agradaria, ara que dius que has estat mirant, estem parlant dels diferents partits, analitzar una mica els lemes de cada un dels partits. Comencem pel partit que per qualsevol, és igual, no el que va treure més vots, comencem per Convergència i Unió. El seu lema és guanyem-nos a Europa i després el sí és a les teves mans. És a dir, guanyem-nos a Europa, el PSC, canviem a Europa, aturem Rajoy. Claríssim. Esquerra, comencem el nou país, ara a Europa. El PP diu lo que está en juego es el futuro, Iniciativa per Catalunya diu els nostres drets, la nostra dignitat. Esclar, potser és l'únic clar, no?
els nostres drets, la nostra dignitat, que penso que haurien d'haver començat tots per aquí. Jo, per mi, penso que haurien de començar tots per aquí, no? Perquè, esclar, entrar a Europa que regula absolutament tot i que diu fins on ha de ser la inflació i que diu fins on es poden endeutar i que diu quan ara ha de baixar això o han de pujar els interessos. Això és el que volem? Clar, estem parlant de les èlits, però hi ha molta gent que no és èlit i llavors penso que volem una Europa que es preocupi de tots i sobretot dels més febles i dels que ho necessiten més. Volem menjar cada dia i hi ha molta gent que no menja cada dia. I llavors emmarcar-se en coses que diguin, bueno, el nostre sí en allà serà el nostre sí en aquí. No, perquè jo puc votar una cosa allà i puc votar després 2 sisos en aquí, I per tant, com haurien de canviar les coses? És a dir, com s'hauria de plantejar això? Per exemple, sortir d'Europa? Deixar-ho estar, canviar-ho, que els països tornin a desmuntar la Unió, sortir de l'euro... Ets molt euroescèptica. Jo soc molt euroescèptica, sí. Vull dir, jo sortiria de l'euro. Jo sortiria de l'euro. Esclar, diran, aquesta està loca. Doncs sí, perquè a més, després l'estat català té el poder per dir, ara devaluem perquè siguem una mica més rentables a fora i podem fer el que sigui amb la nostra moneda. En aquest moment estem agafats així, no? I hem de fer el que ens manin. I el que ens manen, almenys a mi no m'agrada. Això et deia que jo em sembla que no diré el que agrada més a tothom, però bueno, doncs... Però es tracta de conèixer diferents opinions perquè la gent pugui reflexionar, no? I, per exemple, tu que tens amics, molts amics fora de Catalunya, fora d'Espanya, arreu del món, no a Europa, sinó també a Àfrica, Amèrica, etc. No sé si fora d'aquí es veu diferent el tema europeu. Bueno, és clar que es veu diferent per això, per les desigualtats, que penso que l'Europa s'hauria de preocupar això, de crear un àmbit on tots hi tinguéssim un espai que no fos només per les grans economies i per les grans empreses i per mirar a veure què farem, sinó a veure què donarem de menjar i com ho farem perquè la gent tingui feina i tingui treball. I diu, ara s'està reanimant. Reanimant què? Jo no veig que hi hagi cap cosa que apunti i que diguis hi ha unes perspectives de que l'economia comenci a funcionar. Només cal que miris la gent que van a comprar. És una cosa que me la miro sempre quan vaig a un supermercat i veus els carros i porten 4 misèries. I dius, és trist, no? Perquè qui sap quina família llarga és. Jo ho veig complicat i només ens faltaven aquestes eleccions. Vull dir, hi ha d'haver més cohesió, hi ha d'haver molta més... Però cada vegada més països volen entrar a la Unió Europea. Sí, però per aprofitar-se'n. Per interessos propis. Esclar, per aprofitar-se'n. Però, per exemple, es planteja el tema què hagués passat amb els països del sud d'Europa, amb Espanya, amb Grècia, amb Itàlia, si no haguessin format part de la Unió. Suposo que tu em diràs que potser els hagués anat millor, perquè si ets euroescèptica... Hem hagut de seguir el ball que ens marcaven, perquè abans ja l'havíem hagut de seguir i vam fer unes coses que no calia que les féssim. O sigui, ens vam, allò que diu, vam estirar més el braç que la màniga amb tot. Esclar, perquè no podíem ser menys que aquests ni menys que els altres i perquè exigien unes determinades pautes que potser no calia. Clar, ara que estem parlant d'això, no? I que ho hem parlat abans amb el tema de la crisi i amb aquesta visió des de fora de les nostres petites fronteres, no? Durant tots aquests anys en què hem parlat de crisi, hem parlat d'un canvi de manera d'actuar, d'un canvi en els costums, d'un canvi d'actitud, no? Realment, ara que potser ja no estem parlant tant de crisi sinó de recuperació, penses que tots aquests canvis socials que havien de venir amb la crisi han vingut? És a dir, ens ha fet reflexionar prou o tornarem ràpidament quan haguem passat aquest moment a tots? Jo tinc molta relació amb Llatinoamèrica i penso que Llatinoamèrica és una mostra del que hauríem de fer. Vull dir, com del no-res, doncs han tirat amunt. Últimament va venir el Correa, que li van donar un honoris causa a la universitat, i va fer un discurs que dius... No tots els països. Dius, sí, bueno, però doncs Equador, doncs Bolívia, a Uruguai, si li deixen fer en aquest nostre amic, doncs també farà feina, a Brasil, doncs Déu-n'hi-do. Esclar, doncs jo penso que són una lliçó de com hem de ser. Jo era molt amiga de la Danielle Mitterrand i sempre deia que la pau en el món arribaria a través d'Amèrica Llatina. Jo dic, quina llàstima que s'hagi mort, perquè jo penso que això comença a venir. I saps quin és el motor? L'educació.
Han apostat per l'educació. Doncs en les campanyes de tots aquests partits que dèiem, el tema de l'educació no està dalt de tot. No. Doncs l'Equador ha apostat per l'educació i doncs han tancat no sé quants centres educatius privats perquè no impartien bona educació i han fet 4 grans universitats importants, públiques, gratuïtes. I els nanos, que fa uns anys, jo conec Equador de fa molts anys, de fa 40 anys, i que els nanos no podien anar a escola perquè els pares no podien pagar aquella misèria que els exigien. Ara no tenen de pagar ni l'educació ni els llibres, els hi donen uniformes. Esclar, i que dius, tothom té dret, tothom té accés, i van a escola. I aquella misèria que veies pel carrer no la veus, doncs jo penso que això és com una mena de revolució. Ell parla de la seva revolució cultural, educativa cultural. Jo penso que és per aquí on hem de començar. I no només parlar sempre de l'economia i del diner i de les indústries i de... Sí, perquè des d'aquí, bueno, clar, tu ho coneixes bé, ara ens parles d'Equador, però ara em parlaves de Brasil, les grans diferències socials, la gran escletxa social existeix, de veritat, i ho veiem amb aquests aldarulls previs al Mundial, no? Sí, però bé, jo penso que allà també va fer un salt qualitatiu amb el Lula i la Rousseff doncs continua i a més pensa que en aquests països la dreta no accepta que aquests governin a cap d'aquests països. I a Equador mateix tenen molts problemes perquè la dreta vol recuperar el govern. I esclar, i doncs dius, en parlen més del que en realitat existeix. O sigui, jo penso que són models a seguir. Jo optaria per aquí, si m'anés, que no me n'anem mai. Molt bé, Montserrat, moltes gràcies per haver vingut a la taula cívica Vallès Oriental Televisió a parlar una mica d'Europa. Hem acabat parlant d'Amèrica, però estem en un món globalitzat, no? Estem en un món globalitzat i que penso que hi ha coses, les coses bones s'han d'agafar d'allà on sigui, ni que siguin del teu enemic, i no són els nostres enemics, precisament. Molt bé, Montserrat, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I bona campanya. Gràcies.